sempre igual clavant-vos on no vos quidren. Llavors vaig dir que no volia saber res de vosaltres, que estic escrivint la que serà la meva obra cumbre. Nosaltres, els valencians... Però tu què vas a seguir damunt parlant de níver que no hi ha qui t'entenga, home, sense traductor? Robert Billy, on m'ha cridat? Venen uns aliens. Del carrer. Merda! Això és faena pa... Fusterman! Ai, meu. Sí, ja he fet anar la càmera. Atenció, si algú veu esta crida, per favor, oh merda.